Estem molt contents avui que ens ha pogut visitar la consellera d'Educació i Formació Professional en el nostre municipi, l'Esther Niubó. La veritat és que hem pogut parlar de manera molt sincera, de manera molt transparent, posar-li damunt de la taula les prioritats del nostre municipi i hem trobat també una escolta activa per part d'ella i uns compromisos que vull agrair. Hem posat damunt de la taula la necessitat d'incrementar la formació professional en el nostre municipi, de posar en marxa un centre integrat de formació professional basat en la sanitat, en el sociosanitari i també en una part de formació professional industrial. La veritat és que crec que podem treballar en els propers mesos també per tenir un compromís ferm en els pressupostos de la Generalitat i donar sortida a aquesta demanda. Per altra banda, hem posat també damunt de la taula les necessitats que tenim en els diferents centres educatius, com és l'Institut Xaloc, però també l'Institut Montgròs, l'ampliació del seu pati i totes les escoles que necessiten urgentment també les inversions de la Generalitat. Hem demanat que en el pressupost proper de la Generalitat es contemplin aquestes necessitats, moltes d'elles històriques, per donar sortida a aquesta realitat que tenim en el municipi, que hem lluitat des de fa molts anys i que a la consellera li hem fet també arribar. Volem agrair aquesta visita de manera tan ràpida, després de 2 mesos de la constitució del govern, que ens visiti en el municipi i que pugui també de primera mà veure els alumnes i alumnes. En aquest cas hem pogut anar a l'Institut Can Puig i la veritat és que ens ha agradat molt que aquesta realitat de trepitjar el territori sigui també una prioritat per a ella. Gràcies, consellera.